Hola, amants de l'art. Davant l'imponent castell de Miravet, ens podem preguntar què hi fa aquesta fortalesa monestir de l'Orde del Temple a les Terres de l'Ebre? Per a respondre a aquesta qüestió, necessitem saber un parell de coses. On estaven les fronteres dels comtats catalans en relació a les taifes musulmanes i què són els ordes militars? Mirem de donar una resposta conjunta a les dues qüestions. Els ordes religiosos militars de l'Hospital de Sant Joan de Jerusalem i del Temple, fundats a Jerusalem cap al 1048 i al 1119 respectivament, eren associacions de caràcter cristià formades per personal de caràcter religiós, l'objectiu dels quals era la defensa armada dels interessos de la cristiandat amb la finalitat específica de tenir cura dels pelegrins que visitaven els sants llocs i de socorrer-los, combinant alhora mètodes militars i religiosos. Per a alguns historiadors, l'origen ideològic d'aquest tipus d'institucions es trobaria en la cristianització del concepte islàmic de Guerra Santa, mentre que per a uns altres estaria lligat simplement al de peregrinació i croada. Sembla que el seu model institucional es troba no solament en l'aspecte monacal, sinó també en la confraria hospitalària associada al món de les peregrinacions. A Catalunya, aviat van rebre béns i rendes com a ajut a l'acció benèfica que portaven a terme a l'Orient. De l'any 1108 hi ha ja documentada la primera donació particular que es va fer a Catalunya a favor dels hospitalers. Els templers, després de llur aprovació canònica en el Concili de Troyes, el 1128, van iniciar un pla de propaganda del nou orde als països europeus que el comtat de Barcelona va cristal·litzar amb la professió el 14 de juliol del 1131 del comte Ramon Berenguer III, el qual, alhora, va concedir als frares el castell de Granyena, que va ser la primera possessió de l'orde a Catalunya. Aquests dos ordes, juntament amb el del Sant Sepulcre, van rebre per testament d'Alfons el Bataller d'Aragó els regnes d'aquest monarca. La noblesa aragonesa va oposar-se, però, al compliment de les disposicions testamentàries del bataller, cosa que va provocar l'enfrontament del Regne d'Aragó amb la Santa Seu, que reivindicava els drets dels tres ordes. Amb el casament de Ramon Berenguer IV amb Peronella, el 1137, el comte barceloní va assumir la solució dels problemes derivats del testament del bataller. Després d'un seguit de negociacions, va arribar a un acord amb els hospitalers i els cavallers del Sant Sepulcre, que es va materialitzar amb la renúncia dels drets dels dos ordes a canvi d'importants concessions. Això s'esdevenia el 1141. Pel que fa als templers, més exigents en llurs reivindicacions, l'acord que va anar precedit de llargues negociacions entre el comte i el gran mestre de l'orde no es va produir fins l'any 1143. Per aquest acord, els templers renunciaven a llurs terres de l'herència d'Alfons i obtenien, com a recompensa, importants privilegis i concessions que van suposar la base del poder polític i econòmic que va assolir l'Orde del Temple en els 175 anys de la seva actuació a Catalunya. La conquesta de les taifes andalusines de Tortosa i de Lleida als anys 1148 i 1149, seguida d'un moviment repoblador que duraria més d'una generació i que va acabar de configurar geogràficament el país a grans trets, va incrementar les necessitats militars dels comtats catalans per tal de proseguir llur expansió territorial i la tasca específica i característica dels ordes del Temple i de l'Hospital van determinar que els comtes reis afavorissin amb donacions i privilegis llur assentament. És el cas del castell de Miravet. Les possessions d'aquests ordes a Catalunya
van ser organitzades ja a la segona meitat del segle XII en comandes, les quals estaven sota la direcció d'un frari, comanador o preceptor. Les comandes representaven, doncs, la primera unitat administrativa i hi residia la comunitat que integrava el convent. Els frares podien ser cavallers, servents i sacerdots, i a la comunitat s'hi acceptaven també donats i donades. Però què és una comanda? En castellà es diu encomienda. És una institució originada a l'edat mitjana, constituïda per territoris, immobles, rendes o beneficis que pertanyien als ordes militars, al capdavant de les quals s'hi col·locava un comanador que era l'encarregat de rebre les rendes i distribuir-les. El comanador era el cap de la comunitat de la comanda, tant en l'ordre administratiu com el religiós i militar. També corresponia al comanador l'administració dels drets i les propietats. Les rendes d'una part d'aquestes propietats havia de ser transferida a Orient. Els béns de la comanda eren castells, terres i molins, a part els drets senyorials i jurisdiccionals sobre diverses poblacions. Les comandes van esdevenir autèntiques circumscripcions dels ordes militars. A l'edat moderna, les comandes van continuar subsistint de la mateixa manera que ho havien fet a l'edat mitjana i fins al segle XIX, quan va ser desballestat l'estat feudal per crear l'estat modern. Per tal de respondre millor a la finalitat defensiva, a l'organització militar del territori, en una època encara d'expansió, més que no pas la tasca de colonització agrària, i per l'impuls repoblador que es donà a aquesta franja del territori, els templers foren confirmats a Miravet, esdevenint el cap administratiu dels senyorius templers de les Terres de l'Ebre. A la darreria del segle XIII i al començament del XIV, després de la caiguda de Sant Joan d'Acre el 1291 a mans dels sarraïns i de la pèrdua de la seva funció a Orient, els ordes militars van sofrir una aguda crisi perquè al si de la cristiandat es va considerar que la seva missió havia acabat. Era tant el descrèdit religiós a què havien arribat els templers a causa de l'acumulació de riqueses i de la pràctica de cerimònies secretes, que es van fer sospitosos davant els ulls dels fidels i van haver de sofrir un dels processos més famosos de la història, el qual va implicar l'ulterior supressió de l'orde. Eliminada l'orde del temple, el castell passà a mans dels hospitalers, senyors del castell, fins la desamortització de Mendizábal al 1835. El castell de Miravet es troba al capdamunt de la població de Miravet sobre un turó de més de 100 metres sobre el nivell de la mar, al marge dret de l'Ebre. Té un origen sarraí. L'establiment dels templers al castell es va produir immediatament després de la conquesta d'aquesta plaça el 24 d'agost del 1153. Era evident el caire fronterer del sector, fet que incrementava l'interès del comte de Barcelona, Ramon Berenguer IV, de comptar amb els frares per a la seva defensa i per cobrir les necessitats concretes en uns moments en què havia avançat la repoblació i s'havien posat en explotació noves terres. La carta de donació considerava un terme ampli, amb uns límits ben precisos que abraçaven els castells de Gandesa, Corbera, Algars, Batea, El Pinell i Rasquera. La comanda de Miravet s'organitzà ben aviat entre el 1153 i el 1164, atesa la necessitat de l'ordre militar per la perillositat de la zona i la importància estratègica del seu castell. Durant els primers anys, els templers, per tal de dur a terme vida comunitària a Miravet, degueren executar un seguit de tasques difícils pel lloc i al moment, com ara organitzar la casa i les propietats, reconstruir o ampliar el castell, rebre donacions, repoblar els termes, garantir el cobrament dels delmes i les primícies.
juntament amb el castell templer del Gardeny, a Lleida, i el de Montsó, Miravet esdevingué una de les tres primeres cases templeres de la corona, amb un fort pes en la vida dels templers del país. Aplegà dins el castell una comunitat nombrosa. Hi trobem cambrers, lloctinents de comanadors, cavallers i tota mena de frares dels oficis, per exemple, fra Domènec, sastre, o fra Ferrer, guardià de les vaques. Hi havia a la comanda 45 esclaus, xifra significativa i només comparable a Montsó i Gardeny, que en tenien 47 i 43 respectivament. Aquests esclaus, juntament amb els escuders, els oblats, els servents i els criats, auxiliaven els frares en les tasques més diverses, tant al camp com a la casa. La comanda tenia, evidentment, el seu capellà propi per al culte, per a l'escrivania o per regentar les esglésies que se situaven sota el seu patronatge. A títol indicatiu, hom pot apuntar que la quantitat que pagava la casa de Miravet en concepte de contribució a l'orde era de 500 masmudines, la més elevada de la corona. Es pot afegir que fou el lloc elegit per la monarquia quan, al final del segle XIII, aquesta decidí de determinar unes places fixes per guardar els tresors i els arxius, abandonant l'antic i perillós hàbit de dur-los d'un lloc a l'altre. D'aquí l'anomenada Torre del Tresor, del castell de Miravet, que a més d'aquests arxius contenia més de 650 florins d'or, 5.463 tornesos d'argent, 2.487 sous jaquesos i 663 sous barcelonesos i altres objectes de valor com llibres, armes, gran quantitat de blat, etc. Conegut ja el context històric, passem a estudiar les característiques del castell de Miravet i ho farem des d'una doble perspectiva. D'una banda, com a castell andalusí. És una de les fortificacions d'època islàmica més ben conservades al costat d'altres com les de Siurana, Ulldecona, Sant Joan de Torreblanca, el Castellàs de Vilella o els Castellassos de la Llitera. I d'altra banda, es tracta d'una de les fortificacions templeres més importants. S'ha de tenir present, però, que el castell templer s'adaptà poc o molt a allò que hi havia abans seu, i que, poc o molt, ho transformà per adequar-ho a unes necessitats militars, constructives i estètiques determinades. Algunes de les fortificacions del castell templer de Miravet, per exemple, les del sector sud-oest, serien molt difícils de justificar si no hi hagués hagut prèviament una altra construcció. L'ampli recinte oriental també respon més aviat als trets característics dels albacars o fortificacions de tradició musulmana. El Hins, o castell andalusí de Miravet, era format per unes importants construccions situades a l'extrem superior i per un o potser per dos grans recintes inferiors situats a l'est d'aquesta fortificació sobirana. En el recinte sobirà, organitzat al voltant d'un pati durant l'etapa templera, hom troba que bona part dels murs de l'oest i del sud, amb uns gruixos molt considerables, són de l'època andalusina. Així mateix, també sembla que és d'aquest primer moment bona part de la torrassa que hi ha a l'angle sud-est. En canvi, el costat nord d'aquest recinte occidental fou refet de vell nou en fer-se el nucli principal del castell templer. Mentre que tot el mur oest sembla original, d'època islàmica, potser el mur sud d'aquest sector de Ponent ha estat poc o molt refet en èpoques posteriors. A l'est d'aquest mur meridional sembla que hi havia la cisterna primitiva. Si mirem el recinte sobirà des de l'exterior, des de l'esplanada de Ponent, on veu un mur fet amb carreus ben escairats que corresponen a un recobriment exterior fet en l'etapa posterior a la conquesta. Per veure l'aparell constructiu anterior als templers, cal anar a l'interior del pati, on hi ha uns murs fets amb pedres no gaire grans i poc treballades, en alguns casos col·locades verticalment, tot format una mena
d'Opus Spicatum. Anem ara a fer un recorregut pel castell templer. I comencem per les muralles. Si mirem des de l'exterior el castell de Miravet, s'aixeca sobre la roca protegit per l'espadat del riu i per un perímetre de muralles de 25 metres d'alçada. On ara hi ha l'aparcament, hi havia l'antic fossat que per la banda nord defensava la fortalesa. S'observa una gran uniformitat en la construcció, senyal que es va edificar en poc temps. Es tracta d'una obra templera que recobreix en alguns trams una muralla anterior d'origen andalusí. Els templers la van aixecar amb carreus rectangulars, ben tallats, alineats en filades molt regulars. Atès el seu propòsit defensiu, els murs pràcticament no tenien obertures. A la part superior de la muralla oest, al costat de la torre del mig, es poden veure les restes d'un matacà, un voladís de pedra del qual arrencava una estructura oberta a la part inferior. Les deposicions anaven a parar al fossat que hi havia lluny de les àrees habitualment transitades pels habitants del castell. Passem ara a l'interior del castell. L'actual porta d'accés data del segle XVII. La construcció, feta amb pedra més petita i irregular, es diferencia dels grans carreus de la construcció templera que es poden apreciar a la Torre del Tresor. Ens situem ara a la terrassa inferior. Originàriament, aquest espai estava format per terrasses esglaonades que seguien el desnivell de la muntanya, però al segle XVI es reomple el terreny per anivellar-lo, a la vegada que s'aixeca una nova muralla. Tot i que avui apareix buida, havia acollit construccions modestes per allotjar-hi magatzems i corrals. La documentació ens parla també de la presència d'horts destinats al consum dels habitants del castell amb oliveres i altres arbres. En alguns moments, l'espai també va ser emprat com a cementiri. Amb el pas del temps, el castell s'adaptà a l'evolució de l'armament. Així, al segle XVIII es construeixen espitlleres a les muralles de Llevant. A través de l'escletxa, els artillers disparaven armes de foc lleugeres amb la seguretat que els projectils enemics difícilment podien travessar-la. Cap a l'interior, l'obertura s'eixampla per permetre més angle de tir als defensors. A la part inferior de la fortalesa hi ha les restes d'un polvorí aixecat al segle XIX. Entre les reformes que es van fer entre els segles XVII i XVIII hi ha la construcció d'aquest baluard situat a l'angle que formen l'ala sud i l'ala est del recinte sobirà. El baluard sobresurt respecte a la muralla per cobrir una àrea més àmplia i eliminar angles morts a la defensa. Es poden observar les restes d'una rampa que arrencava de la terrassa del recinte Jussà i permetia pujar artilleria pesada al recinte Sobirà. Tot castell, com sabem, està dividit en un recinte Sobirà i un recinte Jussà. L'entrada és un punt dèbil en la defensa d'un castell. Per això està reforçada per una sèrie d'estructures arquitectòniques destinades a protegir-la, com les torres i la barbacana. El camí d'accés a aquest castell voreja les muralles amb un traçat sinuós que impedia un atac frontal i obligava els atacants a situar-se a l'abast dels defensors de les torres. La barbacana és una defensa avançada en forma de mur que protegeix la porta d'accés i el darrer tram del camí. D'aquesta manera, s'impedeix un atac a distància sobre la porta. Si els assaltants arriben fins a la barbacana, quedaven atrapats entre els murs i sotmesos als atacs des de les torres. La muralla nord està reforçada per 5 torres adossades i avançades, de manera que els defensors disposaven d'un radi d'acció més ampli, sense angles morts, per tal de defensar el camí d'accés. La muralla és fruit d'una remodelació dels segles XVII i XVIII per adaptar l'antiga muralla medieval a la guerra moderna. La construcció, que combina la
maçoneria amb l'encofrat i la tàpia es diferencia clarament de la construcció templera del segle XIII visible a la Torre del Tresor, feta amb carreus regulars i ben tallats. Malgrat tenir una aparença menys resistent, la muralla nord té un gruix considerable per resistir l'impacte dels canons. Comencem ara pel recinte Jussà. És l'espai destinat a acollir els serveis necessaris per al manteniment del castell. En els seus 12.000 metres quadrats hi havia magatzems, cavallerisses, corrals, tallers, una cisterna d'aigua i fins i tot horts. El seu perímetre coincideix amb l'Albacar, un recinte emmurallat construït durant l'etapa andalusina per tal d'oferir protecció a la població en cas de perill. Les muralles que protegeixen l'espai ens mostren diferents solucions a problemes de defensa. Al nord, la muralla està reforçada per les quatre torres que custodien el camí d'accés. A l'est, la muralla presenta les obertures de les espitlleres que permetien disparar a l'artilleria des d'una posició segura i al sud, el mur, menys robust, reforça la defensa natural que li proporciona l'espadat sobre el riu. Dissenyat com un primer nivell de defensa, el recinte Jussà envolta parcialment la part superior del castell, el recinte Sobirà, que constitueix una fortalesa per ell mateix. Per fer front al poder destructor dels canons, l'única defensa és fer murs més gruixuts, cosa que obliga l'assaltant a destinar més temps i municions a abatre el mur. Les noves muralles disposen d'amples plataformes a la part superior per instal·lar-hi els canons. S'han d'aixecar sobre una base sòlida per resistir el pes i el retrocés generats pel tret. I es practiquen obertures als murs, les anomenades troneres, per poder treure la boca del canó. I es comença a emprar el maó en llocs vulnerables, que substitueix la pedra, ja que absorbeix millor els impactes de les bales de ferro. Trobem també una nau que ha tingut diversos usos al llarg de la seva història. Va ser construïda en època templera, com revelen els carreus i l'encintat decoratiu que es conserva a la part baixa del parament, però desconeixem l'ús que li van donar. Al segle XV va ser emprada com a cavallerissa, tot i que podria haver acollit altres animals, ja que en alguns documents és identificada com a bovera. La construcció estava coberta per una volta de canó, parcialment esfondrada en l'actualitat. A sobre, segons la documentació, tenia un segon pis destinat a graner que no s'ha conservat. Arrenglerades a ambdós costats de les cavallerisses, trobem una filera de menjadores per al bestiar fetes de pedra i calç originals del segle XIV. Es tracta d'un element excepcional, perquè se'n conserven poques d'aquesta època. A finals del segle XV, una part de les menjadores van ser destruïdes per instal·lar-hi una premsa d'oli. Sota el terra de les cavallerisses, les excavacions arqueològiques han deixat al descobert algunes estructures d'origen iber i andalusí que revelen que el turó ha estat habitat des d'antic. D'època ibèrica s'han identificat alguns murs aixecats sobre la roca corresponents al període de la República Romana. La terrassa sud és fruit d'una remodelació del segle XVII per reforçar les defenses d'aquest costat. En aquest punt, la muralla és menys robusta, possiblement perquè només pretenia reforçar l'efecte de l'espadat natural. Entrem ara al recinte Sobirà i comprovem que es tracta d'un recinte fortificat dins del castell. L'únic accés és aquesta porta. La resta d'obertures són mínimes i altes. La porta estava protegida per un fossat i era custodiada per un cos de guàrdia a l'interior del passadís. D'aquesta manera, si els atacants ocupaven el primer recinte, el Jussà, els defensors es podien refugiar en aquest espai i no implicava la pèrdua de tot el castell. El recinte Sobirà és l'espai residencial del castell. Es tracta d'un espai fortificat
amb un únic accés a través d'una rampa coberta que porta al pati. La disposició dels edificis, que forma quatre ales al voltant d'un pati, estableix un espai tancat sobre si mateix, protegit de l'exterior pels mateixos murs dels edificis i per cinc torres de defensa. Aquí hi ha els espais més emblemàtics com la sala del comanador i l'església. El recinte sobirà és essencialment una obra dels templers, que el dissenyen segons les necessitats de la comunitat. El recinte sobirà, al centre del nou castell templer, amb una longitud de 60 metres i una amplada de 40 metres, ocupava una extensió d'uns 25.000 metres quadrats. Les dues muralles més altes d'aquest recinte sobirà són les situades al nord i a l'oest, els dos costats menys defensats pel relleu. Sobre la porta s'hi esculpiu un medalló que en remet a les guerres carlines del segle XIX. S'hi pot llegir Reinando i la data 1839. Enmig hi havia gravat el nom de Carlos, però va ser repicat durant un dels períodes d'ocupació liberal, ja que fa referència a Carles Maria Isidre, el pretendent carlista al tron d'Espanya. Les defenses del recinte sobirà estaven reforçades per un fossat que se salvava gràcies a un pont llevadís. Les roques impedien que tingués una gran profunditat, però dificultava que els assaltants s'apropessin a la porta. El pati d'armes és l'eix que estructura el recinte sobirà. Al seu voltant, els templers van aixecar-hi les dependències de la comunitat conformant un recinte tancat. Les obres es van fer entre finals del segle XII i el segle XIII, seguint un estil romànic tardà. El pati actual és més gran que en època templera perquè no han sobreviscut els edificis de l'ala oest. El pati del recinte sobirà, que fa 24 metres d'ample per 32 metres de llarg, restava clos a la banda est per una nau allargada que feia de refetó i que acabava al nord amb la torre del tresor i al sud amb la cisterna, segurament de tradició andalusina. Malgrat tot, s'ha pogut documentar que en diferents moments hi va haver una cuina, un molí i un forn. La desaparició dels edificis de l'ala oest ens permet observar l'imponent mur defensiu. Una de les primeres decisions que van prendre els templers va ser reforçar les muralles, aprofitant la construcció andalusina com a base per aixecar uns nous murs més alts i gruixuts. L'antiga muralla, reconeixedora pel treball en pedra de talla irregular i morter, arriba fins a l'alçada del pas de ronda. Per la banda exterior, els templers hi van adossar un nou mur fet amb grans carreus rectangulars i uniformes disposats de forma regular amb una tècnica anomenada opus quadratum, de manera que es multiplicà el gruix i es va fer créixer en alçada. Al centre del pati d'armes arrenca una escala de pedra construïda al segle XVIII a partir de la qual s'accedeix a l'església. En època medieval, seguint una lògica defensiva, no hi havia comunicació interna entre els pisos. El pis principal només era accessible des del pati, a través d'una escala mòbil que podia ser retirada en cas de perill, aïllant la planta. A la paret de l'edifici principal encara són visibles les marques dels picapedrers, creus, sagetes i altres símbols. Cadascun d'ells tenia un símbol que gravava en els blocs de pedra que tallava per tal de facilitar el recompte a l'hora de cobrar de les peces lliurades. El refetó era el menjador de la comunitat templera. La regla marcava la lectura de les Sagrades Escriptures durant els àpats i el menjar en parelles per assegurar l'austeritat i la pobresa. La disciplina de la regla també imposava l'abstinència i el dejuni, tot i que es podia consumir carn tres cops a la setmana, a diferència d'altres ordes monàstics, a causa de l'exigència d'una bona condició física que implicava el caràcter militar de l'orde.
La seva construcció s'emmarca en les obres que els templers van emprendre a partir del 1153 per adaptar l'antic castell andalusí a les necessitats de l'orde militar. Aquesta nau, que fa 7 metres d'ample per 37 metres de llarg, és feta amb uns carreus semblants als dels murs exteriors i és coberta amb una volta de canó lleugerament apuntada que arranca d'un cordó motllurat situat a uns 5 metres del terra. Quan el castell va ser destinat a un ús estrictament militar, el refetó es va convertir en el dormitori de la tropa. En el subsòl del refetó s'han descobert 5 pilars cilíndrics de grans dimensions que formaven part d'un projecte arquitectònic que mai no es va portar a terme. Les excavacions han deixat al descobert les restes d'un trull d'oli que es podria remuntar a l'època andalusina. La banda nord del pati esdevingué el centre del nou castell. A la planta baixa es construí una gran sala, al fons, a tramuntana, i dues sales més petites, al davant, a tocar del pati. Sembla que aquestes sales servien la gran, que fa 21 metres de llarg per 8 metres d'ample, com a celler, les altres dues com a rebost. El celler és cobert amb una volta de canó que arrenca de terra feta amb maçoneria. La galeria, coneguda amb el nom de Profundis, és l'avantsala de l'església. Es troba al primer pis de l'edifici principal i s'hi accedeix directament des del pati d'armes per l'escala de pedra, ja que no hi ha comunicació interna entre els pisos. Està coberta amb volta de canó. La restauració ha permès recuperar els finestrals i el portal amb arcs de mig punt, així com el color vermell original del terra, resultat de barrejar pols de ceràmica amb el morter de calç. La galeria conserva restes de la decoració original a les parets, feta en època templera. L'encintat consisteix a remarcar sobre l'arrebossat de calç les juntes dels carreus amb línies negres quan són verticals i vermelles quan són horitzontals. La torre, que presenta nombroses remodelacions, va ser construïda pels templers sobre l'antiga muralla andalusina per reforçar les defenses del costat nord. La seva posició avançada és clau per controlar el portal d'accés que es troba als seus peus. La denominació prové del fet que Miravet va ser la seu de la cort del mestre provincial des de finals del segle XIII i, com a tal, custodiava tant l'arxiu central de la província de Catalunya i Aragó, format per privilegis i altres documents importants, com el tresor provincial. Aquest últim estava format per les quantitats de diners que s'enviaven a Terra Santa per sostenir l'esforç de guerra dels templers. Aquestes obeïen a un terç dels ingressos anuals de cada comanda i la quantitat que pagava cada comanda la decidien els capítols provincials. Al 1304, el total que pagaven els templers catalans era de 1.000 marcs d'argent o 52.000 sous tornesos. Aquest pati d'accés ha patit moltes transformacions al llarg del temps. Se l'identifica com a cuina perquè la documentació indica que ho fou en un moment donat. A partir del segle XVIII, però, es converteix en un pati que comunica el recinte sobirà amb la rampa que puja des del recinte Jussà. El nou accés permet desplaçar els canons cap al recinte sobirà a la vegada que en reforça la seguretat perquè obliga a travessar dos patis abans d'entrar-hi. Al centre encara es poden observar les restes d'un foc de terra i l'obertura per accedir a la cisterna excavada a la roca. En un extrem del pati trobem una canalització que dirigeix les aigües pluvials de les cobertes cap a la cisterna del pis inferior. Les fortaleses disposaven de diversos magatzems. Aquest espai es va fer servir per fabricar pólvora. L'element més destacat d'aquest espai són els tres gresols probablement emprats per a la fabricació de pólvora per a l'artilleria. Cadascun d'ells havia contingut un dels tres elements constitutius de la pólvora, sofre, carbó vegetal i salnitre, que, en barrejar-se,
es converteixen en una mescla explosiva. Al sostre hi podem observar les trapes que comuniquen amb el pis superior per pujar-hi coses. A un costat del passadís d'accés i semisoterrada es troba una cisterna construïda en època andalusina que s'ha mantingut en ús fins a l'actualitat. La disponibilitat d'aigua és essencial per a un castell, especialment en cas de setge, però la fortalesa de Miravet s'aixeca sobre la roca i no disposa de fonts d'aigua ni de pous. L'única manera de proveir-se d'aigua era recollir l'aigua de pluja. Per aquesta raó es va excavar una cisterna a la roca i es va traçar una xarxa de canonades que conduïen l'aigua des de la teulada fins aquí. Els dipòsits s'impermeabilitzaven amb arrebossats de sorra i de calç. No és l'única cisterna del castell, ja que els templers en van construir una altra al recinte Jussà. Finalment, la capella. L'església del castell, situada al primer pis, és una nau rectangular de 22 metres de llarg per 8 metres d'amplada i 11 metres d'altura, amb l'absis orientat a llevant. Està integrada en l'estructura arquitectònica del castell, de manera que no és reconeixedora des de l'exterior. Els murs són, en gruix i en factura, semblants als del refetor del castell i les altres dependències. És coberta amb una volta de canó amb un perfil una mica apuntat, obrada de carreu que arrenca d'una imposta molt simple. L'església impressiona per la sobrietat i la foscor, ja que només rep llum del nord per dues escanyades finestres d'arc de mig punt i ampla esqueixada interior, i per l'oest per dues altres espitlleres que no permeten sospitar que, per dins, componen una elegant rosassa que dona llum al temple. No té elements decoratius que destaquin, atesa l'austeritat que imposava la regla templera. L'absis de llevant és de planta semicircular, embotit, com els castells templers de Montsó i Peníscola, que és una fórmula pròpia de l'arquitectura siríaca molt emprada en les esglésies de les fortaleses. L'absis és cobert per una volta de quart d'esfera i té una finestra lleugerament descentrada perquè al darrere s'aixeca la torre del tresor que té accés des d'aquí. A l'esquerra de l'absis, al nord, hi ha una petita sagristia encastada al mur i al mateix costat un passadís que comunica la capella amb una dependència de la torre del tresor. La capella, com tot el conjunt del castell construït pels templers, s'ha de datar a la segona meitat del segle XII. A l'església, a més del culte diari, els diumenges, després de la missa, es feia el capítol, on es tractaven diferents temes, des de l'administració de la comanda, la confessió i penitència als membres de la comunitat o la cerimònia d'incorporació de nous membres a l'orde. Com la galeria, l'església estava pavimentada amb una capa de morter de calç barrejada amb pols de ceràmica vermella. Entre els pocs elements decoratius que trobem en l'arquitectura de l'església hi ha l'arc que introdueix a l'absis. Es tracta de dos arcs torals que reforcen la volta i es recolzen sobre un pilar amb una columna adossada. Als peus de l'església hi ha una rosassa, dissimulada per la part exterior, on es transforma en dues finestres amb arcs de mig punt. Els seus elements decoratius van ser espoliats a mitjan segle XVIII, quan el castell va ser abandonat. Els capitells de les columnes adossades que sostenen l'arc triomfal són l'únic element d'ornamentació esculpida del conjunt. Al final de la sala trobem l'escala de cargol de 44 graons que permet de pujar fins a la terrassa superior. Les parets de l'església estaven decorades amb l'encintat, com a la galeria propi de la construcció templera. També hi trobem unes creus gravades, potser del Via Crucis. Podem finalment concloure que, a més d'un assentament ibèric al turó, durant el període andalusí es bastiren dues fortificacions diferents.
La més antiga, bastant reduïda i semblant a les fortificacions llevantines amb recintes de protecció per a la població civil. Aquesta fortificació, amb funcions de defensa de la important via de comunicació que és l'Ebre, havia de datar en època califal i probablement perdurar fins al segle XI. La segona fortificació es devia realitzar en època taifa, segurament durant la segona meitat del segle XI, moment en què s'abandonà el camp de Tarragona i els musulmans fortificaren la Serra de Prades i el castell de Siurana. La caiguda de Barbastre, el 1064, devia provocar la reacció dels musulmans i possiblement que és en aquest moment que decidiren fortificar millor les línies frontereres. Amb la caiguda del castell de Miravet a mans cristianes l'any 1153, aquest passà als templers, els quals realitzaren importants modificacions, però pel que sembla respectaren i aprofitaren la distribució existent. Només cal afegir que el castell continuà sense canvis importants fins al segle XVII, moment en què gran part del castell s'acondicionà als nous temps i s'hi afegiren espitlleres, troneres, baluars i altres construccions, com hem anat veient. Canvis aquests últims que han perdurat fins als nostres dies.